ninos Meliana hem descobert el món del cel. Vindreu a conèixer-lo. Anem a veure què hi ha al cel, vinga! S'hem ficat els prismàtics per a veure millor. Anem a veure si xitem en l'estoreta i mirem al cel? A veure què n'hi ha? A veure? Què n'hi ha si xitem? A veure en els prismàtics, si fiquem els prismàtics. Què n'hi ha en el cel? A veure? A veure què n'hi ha en el cel? Mare meua! Què n'hi ha? Hola! Adeu, avió, adeu, adeu. Adeu, avió. On estan els pardalets? Gràcies, Mariem. On estan els pardalets? No estan? Hem fet el so del pardalet. Els núvols poden fer pessigolles. Com li fas pessigolles? Ai, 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 ai. Hem creat l'art de Sant Martí. També l'hem tastat. I cuinar. I pintat. Y ballar. Buscar les estrelles. Has trobat, Abril? Una estrela? Aina, què has trobat? Oh, una estrela! A veure... Hola, moltes gràcies! Una estrela, Leo. Has trobat, Aina? Què són? Què n'hi ha allà dalt? Són estrelles? De colors? De la tortuga, de l'elefant, de la girafa, de la zebra, del lleó, de la rabosa, del mico. I van a una sopa de la lluna. Am! Sabeu què hi ha?
Una pot saber a xocolata, agua maduixa o a plàtan? En els nostres mans i en els nostres peus hem creat les estrelles. Ciao, ciao. Hem jugat en la foscor. Venim a Portugal. A chiquetes, chiquetes. Que no valen jugar. Caidal. Qui és? És Mariem? Sí? I s'han convertit en fantasmes. Venim a Portugal. A xiques i xiquetes. Que no volen jugar. Què és, Aina? És la lluna? Lluna la vestida de...